En els propers anys caldrà un bon nombre de titulats en filologia catalana per tal de garantir el recanvi de les primeres generacions de professors de llengua i literatura als instituts, la universitat. Tots els informes asseguren que estudiar filologia catalana a la Universitat de València t'assegura un nivell d'ocupació altíssim relacionat amb els estudis. El seu estudi t'habilita per a la docència, per als mitjans de comunicació, per a editorials. No n'hi ha cap graduat sense treball. La nostra llengua és la dels grans esdeveniments esportius, la llengua de les troballes científiques, la llengua de molts mitjans escrits, del cinema, de les xarxes socials, de les aplicacions informàtiques. Més de 7.000 alumnes i més de 160 universitats al món tracten el valencià d'una manera rigorosa, digna, amb projecció de futur i com a projecte professional. Cabussar-te dins de filologia catalana és com trobar un àlbum de la teua família que no sabies que existia, dels teus orígens. És obrir-lo i començar a saber què va passar en la trama més apassionant de la sèrie més impactant que hem viscut, la nostra vida. La nostra és una llengua moderna, útil, és un model de convivència, d'integració i necessita professionals apassionats. Estudiar-la i viure-la t'obrirà les portes a un futur digne. La Universitat de València i el Departament de Filologia Catalana et conviden a construir el teu projecte professional.